L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. L'Altra Ràdio el proper dimecres 2 de juny a les 12:05 del migdia us oferirà els següents continguts. L'actualitat tecnològica amb la Federació Catalana d'Empreses de Telecomunicacions i el seu gerent Guillermo Canal. Escoltarem el món a través de l'Ona Curta amb Francisco Rubio de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona. Tecnologia i meteorologia amb el biòleg Sergi Corral de Meteoclimàtic. Reflexions de la informàtica i la telemàtica amb el mestre informàtic Joan Omar. Ciència i tecnologia amb la Irene Lapuente, la creadora de la mandarina de Newton. Radioafició amb Josep Casulleras, vocal de la Unió de Radioaficionats de Catalunya. I novetats tecnològiques amb Javier Otero i Marcos Montero d'I5 UPC. Tot això a través de Ràdio 4, freqüència modulada, televisió digital terrestre o bé per internet, i posteriorment també podeu escoltar el nostre programa en el podcast que trobareu al web de RTVE. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.